És el Rex. Tenim algú que vol dir la seva, també. Nosaltres que pensàvem que ja estàvem acabant i ens està traient la llengua així descaradament. Molt sembla, per això. Sembla que estigui bastant a l'aire lliure. Tens raó. Té més sort que nosaltres. No està confinat, aquest gos tan meravellós i tan gran que ens vol dir alguna cosa. Així. El gos parla? No sé si parla. A veure, anem a escoltar-lo. El gos no parla. Què passa? No us fiqueu amb el meu gos. Què feu? El nostre anarquista Parlant de salut... Sí, parlant de salut m'heu enxampat aquí estirat a l'herba, que això sí que és sa, dormir i fer el gandul, això és saníssim. Ens estàs fent una enveja brutal, Damià. Mira, doncs pugeu. Tranquils que aquí a Collserola ja tothom està... A partir de les 8, ara s'està tranquil, però a partir de les 8 comencen a aparèixer runners, ciclistes, de tot una miqueta. Calcularé a veure si tinc un quilòmetre des de casa meva fins a 5. Molt tranquil, aquí la gent s'ho passa tot pel forro, no pateixis. Els ciutadans són així. Bueno, ben fet que fan. Ho hem estat veient i crec que tu has sortit a comprovar-ho també, Has anat a passar llista a veure si tothom que està corrent per aquí aquests dies que ja podíem fer-ho realment estaven fent les coses com es mereix. Com ho has vist? Què t'has trobat tu al voltant de casa teva? Bueno, jo no soc policia i per tant no em fico amb el que fan els altres. Vaig sortir a xafardejar i la veritat és que, ostres, veia la gent i feia paneta, perquè jo mateix vaig anar a xafardejar i vaig anar caminant perquè em venia de gust allò de la llibertat. És que, hòstia, estem tots presos, No ens adonem, però no tenim llibertat. És a dir, ens diuen a l'hora que podem anar... Només falta que ens diguin a l'hora que podem anar a pixar i a cagar. Jo entenc que la situació sanitària s'ho mereix, però és com una mica trist, no? Sortir de casa a l'hora que et diuen. Em fa una mica de mandra. Sentir-te culpable si estàs sortint, a veure si estic sortint bé, 5 minuts abans... Exacte. Exacte, el meu fill tira la basura, omple la basura, mai havia tirat la basura tants cops i quasi ens bregem per tirar la basura, és al·lucinant. Estava generant més residu del que és normal, no? Generant més residu. No, sí, a vegades la basura està buida, però tot sigui per anar a tirar-la, no? Però bueno, i això que vivim a la muntanya, imagina't els de ciutat, és que no m'ho puc ni imaginar, També estan desbocats aquí dalt, però que són benvinguts, Tindrem paciència, que vinguin, que prenguin l'aire. Bueno, què voleu saber? Com esteu? Damià, jo primer de tot ens hem fixat en el teu canvi de cabell. Sí. Ha sigut avui. És com els vents. Quan arriba ja el canvi de temperatura i ara ja que ja comencem a tindre uns dies que ja s'apropen a l'estiu, doncs com les ovelles, tu, fora. He sigut, sí, radical. Canvis de look radicals. Molt pràctic. No, t'has esquilat i has sortit a llançar les escombraries amb aquest residu que has generat amb el teu propi cabell. No, les escombraries no, perquè les tira el meu fill. M'he esquilat i he anat a pastar herba, no? Veieu? Sembla un bé. Ja que són borregos, no? Que sortim quan ens diuen i tot, doncs farem els borregos, no? Que és el que toca. Doncs avui hem parlat d'alimentació i, clar, tu t'encarregues també de l'alimentació dels teus animals, tant els de casa com els del zoo, no? Que no sé si ha canviat la dieta des de confinament. Sí, soc processador de materials, o sigui, poso menjar i trec merda. És una forma de processar materials de forma... Els animals són implacables en aquest sentit. Sí, però què vols saber de l'alimentació dels animals? No, que pensava això, si aquests dies de confinament, aquesta temporada, així com a nosaltres ens deien que no ens faltaria de res, hi ha hagut algun canvi, per exemple, amb l'alimentació dels animals? Heu hagut de fer alguna modificació? No, els animals estan menjant exactament el mateix de sempre, No hi ha cap canvi, és a dir, es va fer una previsió al principi de tota la història, això parlo dels animals del zoo, es va fer una previsió d'acumular menjar per si anàvem maldades i tot segueix exactament igual, o sigui, les dietes estan inalterades. I els d'aquí a casa igual, tots mengem, igual que nosaltres, no? Que més o menys mengem el mateix, encara que es pari el món. No et falta de res, tu tens gallines, tens ànecs, tens cabres, hem vist ara un dels gossos, que en tens dos, no sé si em deixo algun animal a casa. Fills, tinc fills també, fills. Els fills també. Aquests mengen molt, especialment el gran. Hòstia, no sé, us podeu imaginar el que menja, Clar, i tu tens una part, ets molt afortunat perquè pots autovestir-te, que és un tema que ha donat molt lloc.
Una part, sí. Sí, doncs sí, faig pollos, faig ous i tinc 4 horts i en els quals, doncs, la veritat és que doncs, en aquests temps es demostra que un hort acaba sent un equipament essencial. I jo crec que la gent... Jo he sentit, tinc veïns de per aquí, i no, això no és broma, que autònoms que vivien del turisme en certa part, de pisos, de coses d'aquestes, i s'estan plantejant aixecar el jardí i fer hort, i s'ho estan plantejant seriosament. És a dir, els horts jo crec que passarà com doncs, a les guerres, no? que agafen una importància vital, i ara, sense cap mena de dubte, qui té un hort té un tresor. I és molt bàsic, sí, és absolutament bàsic, perquè pots plantar aliments de qualitat, sense risc, aliments bons, barats i sobretot frescos, perquè a vegades quan comprem verdura, encara que sigui ecològica, no és tan fresca com si... El més màgic de tenir un hort és allò d'anar de la mata a la plata, no? O sigui, allò en pocs segons que ho tinguis al plat és fabulós. I a més és un orgasme. I d'una proximitat màxima. Doncs sí, clar, una proximitat màxima, que és allò de no quilòmetre zero, sinó de metre zero, no? Que és un altre concepte elevat. No? I una altra cosa que nosaltres hem volgut donar-li molt de protagonisme també aquí al programa és el fet que no només és important alimentar-nos bé, sinó que també és molt important fer activitat física. I això, en un hort, podem veure que és la millor combinació, no?, per poder practicar les dues coses. Doncs suposo que sí. Jo no he fet activitat física en ma vida, o sigui, no he fet un esport mai. Em sembla que l'any 87 vaig córrer perquè vaig perdre un autobús, però com que el vaig perdre igualment i vaig veure que em va venir un altre, ja no he corregut mai més. Però a l'hort suposo que sí, supleixo aquesta ganduleria meva de no fer esport, la supleixo amb l'hort, perquè exercites molts músculs complexes, t'ajups, agafes trapolines, és a dir, i a més fas un esport productiu, perquè et canses però produeixes coses, que em sembla molt més interessant que cansar-te i no produir res, no? Que, a més, si pensem amb sinceritat, els gimnasos, quan és un invent arrel d'aquesta vida estranya que portem actualment, que ens passem no sé quantes hores assegudes a una cadira o bé per estudiar o bé per treballar i al final doncs, ens hem d'inventar una manera de moure'ns perquè en altres èpoques la vida ja era activa, no? Clar, bueno, jo no he entrat mai a un gimnàs, ho he vist per la tele, però pel que diuen la gent paga i després no va, no? O sigui, no sé, però sembla maco. Jo crec que sí, jo crec que aquí a la muntanya pues, caminem per anar a buscar llenya, per exemple, quan pues, és com escalfar-se, no? Aquí a casa pues, tinc llar de foc, ja sé que és una tonteria, però amb la llenya t'escalfes 3 o 4 cops. Quan la vas a buscar, quan la talles, quan l'emmagatzemes, quan la portes al d'això i cremes. És a dir, exercici i t'estàs escalfant. Em semblen coses antigues, coses molt bàsiques, que ja sé que la ciutat és difícil recuperar, però que a poc és a dir, estem gastant molta energia de combustibles fòssils i en canvi tenim boscos plens de biomassa que un dia, si es cremen, després plorarem molt. O sigui, fem coses molt rares, aquesta civilització. Per tant, està molt bé doncs, tornar a fer exercici a l'antiga, exercici productiu, no? Bueno, no sé, és una mica primitiu, sí, ja ho sé. És poc evolucionat. Helena, què volies dir, Helena? Sí, Helena, t'ha donat pas. El de fer exercici ens agafa quan ens confinen. Quan ens confinen ens posem tots a fer exercici. Sí. No, i que antigament la gent feia exercici anant a l'hort. Els meus avantpassats s'aixecaven a les 4 de la matinada per anar a l'hort abans de treballar. Vull dir que eren els gimnasos del passat. Clar. Bueno, a mi m'ha passat, d'anar a comprar amb cotxe, que el tinc a 2 o 3 quilòmetres al lloc de comprar, i després tornar i anar a fer un passeig. I després pensar, gilipolles, podria haver anat a comprar caminant i acabar abans, no? I fer coses, bueno, som així de raros, som raros, no? Que destinem les activitats, encaixonem les activitats, és a dir, ara vaig a fer esport, ara vaig a fer el gandul, ara, no sé, quan podries estar fent tota l'hora, no? Anar a comprar fent esport, vull dir que no sé perquè, no sé si m'explico, vull dir que fem coses molt rares. Perfectament, mira. Però ni jo m'entenc jo mateix, imagina't els altres. Vull dir que sóc incapaç d'entendre aquest món. Perfectament, mira si som persones rares, estranyes, que ara estem tornant, per exemple, a la dieta paleo o estem fent exercicis que diuen com si estiguéssim vivint a les coves, no? Empenyent coses i així. Per això la gent paga molts diners per fer aquest tipus de pautes i jo llavors em pregunto molt bé, doncs si estem fent tot això, per què no tornem també a viure com antigament i ens posem un taparrabos o portem pells de mamut a sobre o així, no? Ja si ens hi posem completament.
Tot arribarà, Tot arribarà, tot arribarà. La primavera vinent es posarà molt altaparrabos, ja veuràs. T'escoltaran. Què més voleu saber? Voleu que us expliqui alguna cosa o què? Quin solet més maco, Heu vist? Està de conya. Digues. Ja saps que ens encanta connectar amb tu i que això d'avui era una excusa per tornar a connectar amb tu i que ens expliquessis com anava, però tuc, no? Però ara ja se'ns acaba aquest espai de ràdio i hem d'acomiadar el programa. El Carles ens va fer així. El Carles, que és l'altra persona que està com el Damià. A veure, Carles, posa el teu cap allà. Ja ho veuràs. Estirat a terra. No, estirat a terra. No, però està... No sé si es pot posar el plano només al Carlos perquè la gent el vegi, però també s'ha rapat. Sí. Coses de no poder anar a la perruqueria. A mi m'hagués agradat que féssiu durant tot aquest confinament un timelapse de com anava evolucionant la vostra cavallera fins al final. Gràcies per les floretes. El plaer és meu de parlar amb vosaltres. Us escolto i m'agradeu molt i em sembleu gent molt interessant. Ja saps que t'estimem. Ja saps que t'estimem i que ets el nostre convidat fixe d'aquest programa que estem fent de Ràdios Confinades i que la propera vegada ens tornarem a veure. No sé de què parlarem, però tu estaràs aquí, també. Moltes gràcies. L'estimo molt. Adéu. Fins la propera. També hi ha moltes abraçades i petons cap a Collserola, que no sé cap a on està. De Collserola i escolta, quan s'acabi la conya aquesta del confinament, farem una barbacoa i la gravem i la matem en directe. Us convido tots aquí a casa a celebrar la fi del confinament. Farem ràdio desconfinada i, a més, amenitzada amb barbacoa. Amb olor a barbacoa, això és el que volem sentir. Molt bé. Moltes gràcies, Damià. Estareu convocats. Adéu-siau. Adéu, guapo.